Moltes gràcies, Jordi Porta, gràcies a Òmnium Cultural per haver acollit aquesta conferència, gràcies a tots vostès per ser aquí i gràcies també a les pràcticament almenys, no sé, 200 persones que són fora del carrer i que no han pogut entrar i a les quals he demanat disculpes perquè també la capacitat de la Pedrera és el que és. Més enllà de la brega política diària, de la voràgina de les declaracions i contradeclaracions, el deure d'un polític amb el seu país consisteix principalment a mirar més enllà i més lluny, a imaginar un horitzó amb mirada llarga i serena. La nostra responsabilitat des de la política és